botó. Ai, se me'n va. Explotat, tia. Un botó. No. Un botó lleig. Ai, ho! Ai, ho! Anem a detectar. Ai, ho, ai, ho, ai, ho, ai, ho, ai, ho. Vull una moneda. Aquí hi ha una moneda. Aquí hi ha una moneda. Comença a sonar per aquí. Ole. Oh, sí, nena. Un tros de merda de coure. Quina merda del dia que estem tenint. Allà vam trobar 50 monedes en 2 dies. I aquí no trobem res. Hem trobat una passeta. I merda, allò sonava merda. Vaig a veure què té. Epa. Ai, ho. Ai, ho. Que sigui una moneda. Soc en Raül Olito i sempre estic content. Tio, és una estatueta, és un home. És una estàtua, tio, sí, és el jeto, el braç. Si és un home en tractor, sembla, veus? Que està així tot acotxat. O potser està collint o alguna cosa, tio. Ara el netejo i ho mirem. Tira, tira. Que no, que és un senyor, a veure, un raspall, un algo. Ui, un pal, tio, un pal. Tu, amb la floreta. Si després d'això no et sembla un home amb boina, ja em diràs què és. És un ciclista, però, potser, No un tractor, sinó una bici. Aquí aquest home està una miqueta partit, no m'han dit? O sigui, això hauria de ser pla. Pla. Està una miqueta in the shit. Està collint, tio, fijo que això que tenia els colls era un cubell, Anem a ensenyar, mira, ja veureu. Oi que és un senyor en tota regla, tio, és un senyor. El David està excavant amb el peu. Anem-li a portar això. David! Té, és un senyor o no és un senyor? El que té les cames partides, això cal dir-ho. Però no sé què està fent, perquè no li moguis les cames, que se li parteixen. No fiquis res. Està ficat res, Està escalant, està llaurant, està fent snowboard. Moneda. Sona molt bé, aquest. Mira, aquí no queda. Que es vegi la peça amb Lego. Amb Lego que aguanta un detector. És un professional. Detector de 8.000 euros amb arreglat una peça de Lego i una goma de pollastre. Oh, que és... Oh! És un tros de merda amb 2 forats. Bueno, he fet d'aquí un forat enorme, no sé si es pot apreciar, però un bon foradot. I ha sortit aquesta cosa tan xunga, en plan, és un senyor amb una guitarra tocant, el que sembla ser una senyora pel vestit, i una criatura, un nen, en plan, i aquí un arbre i un paisatge, saps? En plan, que ens pensàvem que seria un tros de merda per la mida i tal, diem, va, un tros de llauna més. I no, l'he rentat, en plan, perquè sí. I jo em diu, això sí, hi ha l'home amb la guitarra i tal, quines coses més xungues avui, igual que l'estatueta, tio. Flipante. Bueno, resum del dia. Avui ha estat un dia amb poca sort. Hem tret 4 monedetes, un parell de bones, o sigui, del govern provisional, per un cantó no es veu gaire bé, però 5 cèntims al provisional no està malament. Aquí una de 2 dineros, de 1.700, això és bastant bé.
I després pessetes, bueno, aquí una moneda d'una pesseta i una altra moneda de pesseta, però bueno. Després algun pany, coses també guais, la campana, hem trobat una campana quasi sencera, mai n'hem trobat una de sencera. Després la figureta del tio aquest, que té el braç dislocat i tal, però... Tio, és super rar trobar, saps? Què collons era aquesta figureta? Igual que això, tio, o sigui, devia ser un adorno o alguna d'algun lloc, saps? Aquí sembla que tingués una mica d'enganxe, però... O sigui, aquí el senyor tocant la guitarra i tal, tio, veia coses més rares. Després hi ha la merdeta, en plan... alguna cosa d'aquestes de numerar alguna cosa, dels cartutxos, aquí més cartutxos de bala, hi ha algun tros de canonada, trossos de ferro random, més arandeles i coses. I bueno, tot allò, un tros de matxero, trossos de llauna, tota la merda que la penya, pues, deix per aquí tirada.